El campus de la Politécnica a Terrassa ha celebrat el Fòrum d'Empreses amb l'objectiu de captar talent entre l'alumnat universitari. Hi han participat una cinquantena de companyies i institucions, una xifra inferior a la del 2019. Els organitzadors ho atribueixen a la competitivitat amb altres esdeveniments similars. Bona nit. La copisteria Singulars ha guanyat el 17è concurs d'aparadors de la Fira Modernista. El jurat ha premiat l'homenatge que l'establiment ha fet al taler i a la indústria tèxtil de Terrassa. El segon premi se l'ha endut la farmàcia del Catxo, l'antiga farmàcia albinyana. El tercer lloc ha estat per l'òptica Cotet. Després de 47 anys d'activitat, Cicles Morenito traspassa el negoci familiar de la carretera de Montcada. Ara passarà a mans de Mammut Bikes, una empresa de Madrid que farà alguns canvis a la botiga. Amb l'operació es dona continuïtat al negoci de venda i reparació de bicicletes. El Fòrum d'Empreses és un espai de relació entre el món empresarial i els estudiants i titulats de la UPC. Més de 50 companyies i institucions han participat en aquesta edició, la número 16 que ha recuperat el format presencial. Aquest any, fins i tot la policia municipal hi ha anat a buscar nous professionals. El campus de la Politécnica a Terrassa ha celebrat aquest dimecres el 16è Fòrum d'Empreses amb l'objectiu de captar talent entre l'alumnat universitari. La trobada ha recuperat el format presencial després de la pandèmia. En aquesta edició hi han participat una cinquantena de companyies i institucions, una xifra inferior a la del 2019 que els organitzadors atribueixen a la competitivitat amb esdeveniments similars, a la inseguretat sanitària que encara perdura i a la crisi econòmica que no ha permès a moltes empreses recuperar-se. El sistema aquest que tenim d'interacció amb les empreses on els estudiants poden fer pràctiques, doncs és un sistema que té molt de valor perquè a l'estudiant li permet integrar-se en el mercat laboral i de forma molt més senzilla millorar el seu currículum, millorar ell i després escollir la feina que vol. Es tracta de l'esdeveniment d'aquestes característiques amb més participació d'empreses de Catalunya i s'ha instal·lat a tocar de l'edifici de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual. Jo crec que la CEA té un avantatge competitiu enfront de moltes altres, que és que tenim una diversitat de títols espectacular. Anem des de temes de tipus de telecomunicacions, aeronàutica, totes les branques industrials, tèxtil, disseny, és a dir, el fet que tenim aquesta pluridisciplinaritat fa que moltes empreses de tipus diferent vinguin a nosaltres buscant aquest talent. Aquest centre, que celebra el seu 120è aniversari, ha format al llarg d'aquests anys més de 40.000 enginyers i enginyeres. Bona part dels actuals aprofita aquest espai d'interrelació per donar-se a conèixer i recollir informació de les pràctiques i ofertes laborals existents. Estic acabant tercer i l'any que ve m'agradaria començar a fer pràctiques a partir del setembre. Llavors trobo que això és una gran oportunitat de conèixer noves empreses que jo no conec i que ens diguin quines oportunitats ofereixen els estudiants. Crec que és una molt bona oportunitat per conèixer noves empreses i saber realment què vull fer al futur, perquè a molts de nosaltres ens passa que no tenim clar què és el que volem fer. És una molt bona oportunitat. Per la seva banda, les empreses aprofiten l'ocasió per buscar professionals altament qualificats. Aquest any, fins i tot, la Policia Municipal de Terrassa. Aquest any tenim el plaer d'oferir 46 places de gent de la Policia Municipal. Això són moltíssimes places i, bueno, bàsicament el perfil que busquem són persones que tinguin voluntat d'ajudar i tinguin vocació per ajudar, més que de policia, una vocació de servir a la ciutadania. És interessant vindre aquí perquè és una borsa molt, molt important de tots els alumnes que fan enginyeries especialitzades a textil, al final és el nostre core business, i no trobem a cap altre centre universitari, amb la qual és superinteressant que comencin sent estudiants en pràctiques i acabin sent treballadors de l'empresa. Trabajamos con la UPC de manera histórica, al final es donde más incorporaciones hacemos de estudiantes, y al final es muy, muy rico poder tener la oportunidad de venir a foros, ¿no? El poder tener un contacto directo con el estudiante y poder explicar nuestra organización. Més del 95% dels titulats de l'ESEIAT troben feina durant el primer any després de graduar-se.
Es desencalla la negociació entre treballadors i l'empresa Transports Municipals d'Ègara Temesa. Arran de la reunió d'avui dimecres a la tarda entre les dues bandes i l'Ajuntament, l'equip municipal ha aconseguit que les parts reprenguin la negociació i empresa i treballadors es reuniran aquest dijous a la tarda una altra vegada. Els treballadors celebren la decisió de l'empresa i es mostren disposats a assistir a les reunions que calguin si han de servir per arribar a un acord per a la renovació del conveni col·lectiu. Els treballadors asseguren que hi ha temps per desconvocar la vaga prevista per la setmana que ve si l'empresa assisteix a la mesa negociadora amb l'esperit constructiu que ha mostrat en la reunió d'avui dimecres. En marxa un pla de manteniment del mobiliari urbà degradat pels orins dels gossos. L'Ajuntament aplicarà un tractament a tots els fanals de la ciutat, però també fa una crida a la implicació i al civisme de la ciutadania perquè sigui conscient de la magnitud del problema. Els efectes dels orins dels gossos representen una gran problemàtica per als fanals pel seu efecte altament corrosiu, ja que provoquen el deteriorament ràpid de les bases. És per això que l'Ajuntament ha posat en marxa un pla de manteniment de l'enllumenat públic amb tractaments anticorrosius que s'aplicaran a la pintura per millorar la seva resistència a la degradació. En total, a Terrassa hi ha 16.500 fanals, dels quals 1.400 ja compten amb aquest tractament. En queden, doncs, més de 15.000 que es tractaran gràcies a l'acord que el consistori ha tancat amb l'empresa IMESAPI per als propers 12 anys. Aquest any, de moment, se'n faran uns 1.250. La planificació dels treballs prioritzarà les zones i barris que estiguin més afectats per aquesta problemàtica. Es tracta de protegir els que encara no estan corroïts i planificar la substitució dels que han quedat ja degradats. Aprofitant la posada en marxa d'aquest pla, l'Ajuntament insisteix en la necessitat que els propietaris dels gossos dissolguin l'orina amb una mica d'aigua. També s'aconsella portar el gos per la banda de la calçada quan vagi per la vorera. Amb la primavera arriben les al·lèrgies. Les persones al·lèrgiques tenen un problema en el seu sistema immunològic que rebutja el pol·len que generen les plantes i això provoca diverses reaccions en el seu cos, entre elles la irritació dels ulls. Els experts recomanen protegir-los i hidratar-los, entre altres coses. Amb la primavera comença una època complicada per a les persones al·lèrgiques. El pol·len pot complicar molt el seu dia a dia si no prenen les precaucions necessàries davant dels factors ambientals. Això implica també la salut visual. Protegir els ulls, hidratar-los i netejar-los de forma freqüent és bàsic per evitar o almenys reduir la coïssor, el llagrimeig i fins i tot les molèsties a la llum. Per evitar una mica doncs, aquestes sensacions, el que solem fer és hidratar-nos molt bé els ulls amb llàgrima artificial, amb gotes humectants, també netejar-nos els ulls amb tovalloletes per evitar que el pol·len que està dipositat a les parpelles doncs, se'ns faci mal. Doncs, tot això són mesures d'higiene ocular que hem de fer servir per tenir aquesta o més bona sensació en cas d'al·lèrgia. Quan els al·lèrgens que es troben a l'aire, com el pol·len, entren en contacte amb la membrana conjuntiva que cobreix el globus ocular, s'irriten els ulls i alliberen una substància anomenada histamina que provoca símptomes com els ulls inflats per les al·lèrgies. Sobretot les mans supernetes al tocar-nos els ulls i sobretot si sortim al carrer amb ulleres de sol, intentem posar una barrera física, no?, que realment la persona no li toqui l'aire amb el pol·len, que realment estigui més protegida. A més del pol·len, hi ha altres al·lèrgens que poden causar irritació ocular, com la pols o la caspa de les mascotes, no associats directament amb la primavera, però és en aquesta estació quan tenen més intensitat. Per això és aconsellable netejar sovint i ventilar les llars entre 5 i 10 minuts al dia, així com l'ús d'humidificadors i aires condicionats per filtrar l'aire ambiental. La copisteria Singulars ha guanyat la darrera edició del concurs d'aparadors de la Fira Modernista. El segon premi ha estat per la farmàcia del Cacho, l'antiga farmàcia albinyana, i el tercer per a l'òptica Cotet.
La copisteria Singulars ha estat la guanyadora del 17è concurs d'ambientació de comerços i aparadors de la Fira Modernista. El jurat ha premiat el particular homenatge que l'establiment ha fet al teler i a la indústria tèxtil de Terrassa. El teler és probablement el símbol que identifica la ciutat amb el creixement del tèxtil a finals del segle XIX i principis del XX. L'aparador de Singulars n'ha recreat un, fet de fusta i acompanyat de tot tipus de detalls, com una llançadora, aquesta sí original, cedida per Àngels Fernández. El segon premi se l'ha endut la farmàcia del Cacho, l'antiga farmàcia albinyana. Aquest establiment ja té mitja feina feta, l'està ubicada en un edifici modernista. L'aparador, això sí, també ha hagut de retrocedir més de 100 anys i tornar a una època en què a les farmàcies hi havia més alquímia que no pas ciència. El tercer lloc del concurs ha estat per l'òptica Cotet, que també ha fet l'exercici de recrear com era la seva professió al voltant del 1900 i ha inclòs també unes peces originals cedides per l'ocasió per la família Cotet. El concurs, organitzat per l'Associació de Comerç Terrassa Centre amb el suport de l'Ajuntament, busca la implicació del teixit comercial local per millorar el nivell de qualitat i d'imatge de la Fira Modernista. El programa L'Èxit ha tancat l'edició d'aquest curs marcat per l'increment de persones voluntàries i la recuperació de la presencialitat. El programa vol afavorir l'èxit educatiu de l'alumnat a través de la millora de la comprensió lectora. Consisteix en una sèrie regular de trobades d'un alumne de quart de primària que necessita millorar la seva comprensió lectora i una persona voluntària que el tutoritza. La majoria de les persones voluntàries són alumnes de secundària, tot i que també hi ha persones adultes. Les trobades van començar al novembre i han finalitzat aquest 2 de maig. Aquest dimarts s'ha celebrat l'acte de cloenda a l'Institut Terrassa. La regidora d'Educació, Teresa Ciurana, ha felicitat i agraït la tasca dels voluntaris i voluntàries i ha engrescat l'alumne a seguir llegint. Després de gairebé mig segle d'activitat, Cicles Morenito traspassa el negoci familiar de la carretera de Montcada. Ara passarà a mans de Mammut Bikes, una empresa de Madrid que farà alguns canvis, però la botiga continuarà amb gairebé tota la plantilla. Després de 47 anys d'activitat, Cicles Morenito traspassa el negoci. El juliol de 1975, Arsenio Moreno muntava un taller de bicicletes i amb els anys van ampliant el negoci al local amb la venda de recanvis, accessoris i bicicletes. Els seus fills ja s'hi van implicar de ben joves i dos d'ells encara hi treballen des de fa 40 anys, la Charo com a encarregada de la botiga i en Dani del taller. La mort del marit de la Charo va ser un trasbals per la família i ella ha decidit que ja no pot continuar amb tanta responsabilitat. El Dani no es veu en cor de tirar endavant tot sol. En lloc de baixar la persiana i deixar els clients desemparats, han buscat un relleu el més natural possible, el de Mammut Bikes, una empresa de Madrid del mateix sector. Els meus pares van fer aquest esforç sempre d'anar ampliant i anar millorant i posant més metres, no? I la botiga ha canviat en tots aquests anys, els clients, alguns han canviat, molts, tenim molta clientela molt fidel, que tenim molt que agrair a la nostra clientela. I tot aquest temps també hem anat aprenent molt del ciclisme. Com ha canviat el mercat, com han canviat les bicis, com ha canviat la gent, com s'ha fet tot molt més professional, no? Del ciclista que hi havia abans a lo que hi ha el ciclista que hi ha ara, que és un canvi, com les bicicletes que han canviat, de les com eren abans a com són ara, que són elèctriques, que són amb tants pinyons i amb tants frens hidràulics i tantes coses com el temps mana, els canvis. El Dani i la Charo tancaran Cicles Morenito dimarts de la setmana que ve, dia 17. Aquests dies ofereixen importants descomptes en la majoria de productes. Després passarà a mans de Mammut Bikes, que es prendrà una setmana per fer alguns canvis a la botiga. El nou propietari es quedarà a l'estoc que no s'hagi venut aquests dies de promoció. Esperem que no notin res, que el que notin sigui cap a millor, però clar, tampoc no ho sabem, perquè ara és una etapa nova. Quan obrim persiana cap al 24 o 25, a fora hi haurà el rètol de Mammut Bikes. El personal estarà tot el que seguirà el mateix, però segur que ve gent nova i esperem que segueixin una mica la nostra línia, és la idea. Clar, perquè darrere hi ha la mateixa gent, darrere hi ha les mateixes cares, el mateix tracte, doncs bueno, esperem que
que tot continuï igual i apostar pel comerç d'aquí, de la ciutat, encara que canviï una mica les mans o el que sigui, bueno, la gent és la mateixa. Tot i la venda de Cicles Morenito, en Dani seguirà treballant-hi amb la nova propietat com a encarregat del taller. La resta de la plantilla també conservarà el lloc de treball. Quasi un centenar de ciclistes van participar en la 8a edició de la pedalada solidària organitzada per l'Associació San Filippo Barcelona, l'entitat terrassenca que lluita perquè s'investigui i es trobi un tractament per aquesta malaltia minoritària i degenerativa. L'esdeveniment solidari, social i esportiu va tenir lloc diumenge passat i els donatius estan destinats íntegrament a la investigació d'aquesta malaltia. L'alcalde Jordi Ballar va donar el tret de sortida a les 9 del matí al polígon de Can Petit, on també acabava el recorregut. Hi havia dues pedalades, una de 40 quilòmetres i una altra de 20. Diumenge va finalitzar la fase de permanència de la preferent femenina de futbol. El Terrassa va tancar la seva participació amb victòria. Va guanyar per 2-1 el Viladecans, el municipal de Sant Llorenç. El conjunt de José Antonio Ruiz es va col·locar amb un favorable 2-0 amb gols de Paula Jiménez i Clara Sanz. En els primers 20 minuts, tot i que les visitants van retallar distàncies abans del descans. Les terrassistes finalitzen primeres destacades amb 16 punts, amb un balanç de 5 triomfs i un empat. Per la seva banda, el femení Manu Lanzarote es va assegurar la continuïtat en la categoria una temporada més, guanyant per 3-2 al Sabadell. En tenien prou amb un empat. Lívia Martínez, Anna Hernández i Jael Domene van ser les autores dels gols del Manu Lanzarote. El Club Natació Terrassa participarà en la Copa Federació de Divisió d'Honor de Waterpolo, una nova competició impulsada per la Federació Catalana de Natació. Es desenvoluparà entre els mesos de maig i juny, aprofitant el buit competitiu amb la finalització de les lligues nacionals. L'equip femení debutarà aquest dijous a 8:45 del vespre, rebent a l'àrea olímpica al Mediterrani. I a la mateixa hora, el quadre masculí visitarà el Catalunya. La competició és en format de lligueta a una sola volta i servirà per donar minuts als waterpolistes més joves, ja que els dos equips del Natació Terrassa participen sense els seus jugadors i jugadores internacionals. L'Ultra Clean Marathon és una cursa solidària ambiental de 60 quilòmetres que se celebra des de fa 4 anys amb modalitat plogging, és a dir, recollint residus mentre es corren trams de 10 quilòmetres fent relleus. Cada equip pot tenir fins a 12 persones. Des de l'organització recorden que no és una cursa competitiva, sinó que la finalitat és mediambiental. L'edició d'aquest any tindrà lloc l'11 de juny i, com l'any passat, sortirà de Terrassa del municipal de Can Anglada. Des d'aquest punt passarà per Rubí, Sant Cugat, el parc de Collserola, fins al moll de la Marina, a Barcelona. Es tracta també d'una cursa solidària, ja que cada equip es vincula amb una de les ONGs que treballen per la conservació de la natura a Catalunya, a qui dediquen la seva donació.
És una cursa, com molts dels corredors que l'any passat van participar, diferent a totes, no? Sobretot per aquesta modalitat de plogin, que en català és córrer, collir, no? Aquesta particularitat de que mentre fas esport corrent, doncs, a més reculls residus, i a més doncs, ens permet passar per molts hàbitats i ecosistemes diferents de casa nostra representatius. L'Escola Badruna Vall acollirà el proper dissabte 21 de maig a les 8 del vespre un concert solidari en benefici de les persones refugiades d'Ucraïna i de la resta de països del món. L'Alt Comissionat de les Nacions Unides, l'ACNUR, col·labora en aquesta iniciativa sorgida dels alumnes de quart d'ESO del centre del carrer del Vall i actuaran de manera voluntària músics i ballarins. L'espectacle es complementarà amb vídeos i testimonis de persones que han hagut de fugir dels seus països. Una seixantena de voluntaris amb el suport de tota la comunitat educativa del centre muntarà al pati de l'escola un espai amb capacitat per a 200 persones. L'entrada oberta a les donacions costarà simbòlicament 5 euros. Perquè arribi una ajuda als refugiats d'Ucraïna i també als altres refugiats, que no ens hem d'oblidar pas, doncs vam decidir fer-hi un concert, fer-hi un acte solidari conjuntament amb ACNUR. El que pensem és fer una actuació i llavors pel mig doncs, anar pujant vídeos, anar pujant alguns testimonis, tenim 3 testimonis, i el que tenim pensat doncs, és que sigui un espectacle per conscienciar tot el públic, no? Sobre el que pateixen tots els refugiats. I la resposta ha sigut molt bona i estem molt agraïts per tota la gent que ha participat i que ens ajudarà a poder fer aquesta recaudació per ACNUR i pels refugiats. Des del passat diumenge es pot visitar l'Espai Zero del Centre de Documentació i Museu Tèxtil l'exposició Mieses, obra de Mariona Cañadas i Pedro Murúa. La mostra reuneix peces i escultures que intervenen l'espai i que estan relacionades amb el món tèxtil, però que aboquen, com diu el títol, un camp de cereals amb tots els canvis de colors i formes del paisatge. Es pot visitar fins al 24 de juliol. Amb aquestes imatges ens acomiadem avui. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.